Santillana et presenta la seva oferta digital d'una forma integrada i totalment innovadora en el món educatiu amb Aula Virtual, una aplicació que t'ofereix tots els continguts, recursos i eines necessaris per a l'ensenyament en entorns digitals. Aula Virtual s'adapta completament a les teves necessitats i els requisits tecnològics del teu centre. El seu desenvolupament és HTML5, fet que et proporcionarà la millor experiència d'usuari. A més, compleix amb tots els estàndards web. Pots descarregar-la en diferents dispositius: PC, tant Windows com Linux, Mac, PDI i tauletes amb sistema iOS i Android. Una vegada descarregada l'aplicació i els continguts, no necessites tenir connexió a internet per treballar amb Aula Virtual. Amb la funció de sincronització, pots treballar tant a classe com a casa sense perdre els teus avanços. Aula Virtual disposa també d'una versió en línia que no necessita la descàrrega de l'aplicació ni dels continguts. Tu decideixes les funcionalitats amb què desitges treballar i pots afegir-les o treure-les segons ho requereixis. A més, tens el control sobre el que veuen els teus alumnes, ja que tries les parts que ells poden utilitzar. Aula Virtual et dona accés, mitjançant la llibreria, al Llibramèdia i Llibranet de Santillana, així com a nombrosos materials de referència i consulta, llibres de repàs. T'ajuda a portar el control dels teus alumnes i dels processos acadèmics gràcies a les funcionalitats per gestionar i organitzar per grups els estudiants, afegir les teves qualificacions i generar informes i estadístiques. Et permet organitzar el treball dels alumnes generant les teves pròpies programacions d'aula i generar exàmens que podràs corregir fàcilment. Així mateix, et dona accés a un banc amb més de 1.000 proves de diagnòstic. També pots crear els teus propis deures i accedir a un banc amb més de 60.000 activitats interactives que podràs adequar a les necessitats dels teus grups d'alumnes. Ells, des de la seva versió, podran retornar-te'ls una vegada els hagin completat per fer-ne la correcció automàtica. Amb Aula Virtual, organitzar el teu dia a dia serà més senzill. Podràs planificar la teva jornada i sincronitzar-te amb les agendes dels teus alumnes, mantenint-los informats dels esdeveniments que tinguin lloc durant el curs. També podràs comunicar-te amb ells de forma individual i grupal gràcies a la missatgeria. Per mitjà d'Aula Virtual, tindràs accés a altres eines que et permetran crear els teus propis recursos digitals i continguts, així com a altres aplicacions que milloraran la teva exposició didàctica. Santillana ha desenvolupat acords de col·laboració amb les principals companyies tecnològiques per buscar l'adequació perfecta dels seus continguts digitals. Aula Virtual, tot el que el professor necessita per a l'ensenyament digital. Pots ampliar-ne la informació per mitjà de la teva delegació comercial o visitant digital.santillana.cat.